A tothom li agrada pensar que l'educació és un dret universal i un bé públic i que, per tant, ha de ser considerada en si mateixa, en quant a la provisió, com un servei públic més. Però què passa quan un país viu una situació de crisi econòmica? Bé, aquesta és la situació que hem analitzat en l'anuari d'educació de la Fundació Jaume Bofill 2016. Des del punt de vista estrictament quantitatiu, hem pogut acreditar que d'una o altra manera estem ara començant a albirar la sortida d'aquesta crisi i que a poc es van recuperant els nivells d'inversió pública anteriors a l'any 2008, anteriors precisament a la crisi quan va començar a escala internacional. Encara no hi hem arribat on érem, però tot fa pensar que si en un context també de resolució de la crisi política, podríem trobar-nos en un horitzó no molt llunyà amb noves oportunitats d'inversió. Llavors, la pregunta que ens hem de fer, la pregunta que ens fem en aquest anuari és, bé, i quan arribem a una recuperació econòmica que ens permeti recuperar els nivells d'inversió que teníem abans de la crisi, hem de destinar els diners exactament al mateix que els destinàvem llavors? O podem aprofitar la benentesa per reflexionar sobre quines haurien de ser les nostres prioritats? Bé, això és el que fem en l'anuari d'una manera ben detallada i recordem als lectors i a les lectores que si poguéssim utilitzar l'oportunitat només per recuperar els nivells d'inversió anteriors a la crisi, sinó per fer una mica més d'esforç i situar-nos a la mitjana europea, això significaria que aproximadament invertiríem el 5,1% del nostre producte interior brut en educació. Però els autors de l'anuari també han volgut fer un exercici de realisme i ens hem centrat en un escenari que ens sembla més abordable, que seria senzillament aturar-nos en un nivell d'inversió equivalent al que és la mitjana de l'estat espanyol, que és un 4,4% del producte interior brut anualment invertit en educació. Això significaria per a Catalunya, a dia d'avui, aproximadament uns 1.500 milions d'euros anuals més que anirien a parar a l'educació. Llavors, quines propostes es fan des de l'anuari per tal de veure com s'haurien d'invertir aquests 1.500 milions de manera que es donés sortida a la problemàtica que el sistema té tant des del punt de vista de l'equitat com de la qualitat? Nosaltres albirem 5 grans prioritats que només tinc temps aquí pràcticament de presentar d'una manera molt sintètica. La primera és, què podem fer perquè l'educació infantil de primer cicle esdevingui veritablement una palanca per a la millora de l'equitat? Com ho podrien fer per arribar a tenir tots els infants que estan en risc d'exclusió efectivament escolaritzats en l'educació de primer cicle? Des d'aquest punt de vista, convé recordar que no es tracta només de garantir l'escolarització perquè tinguin el temps ocupat, sinó que és una bona inversió pel seu futur desenvolupament, tant des del punt de vista individual com social, així com també des del punt de vista del funcionament del sistema per millorar les seves condicions d'educabilitat i, per tant, d'aprenentatge futur. Dit d'una altra manera, és una inversió que es fa ara, quan els infants són ben petits, i que probablement es recollirà al llarg de tota la seva vida, en tant que ciutadans i ciutadanes, treballadors i treballadores, i lògicament gent que continuarà inspirada per continuar a educar-se. Per tant, aquí tenim una primera prioritat. Una segona prioritat molt, molt característica del sistema català i per extensió també del sistema educatiu espanyol és justament intentar aprofitar aquest esforç de sobreinversió per arribar finalment a poder dir que el nostre sistema fa efectiva la gratuïtat de l'ensenyament obligatori. Us semblarà, ho podreu dir, que això ja està recollit en la llei, efectivament. Però l'existència de la xarxa concertada, que per raons que ara no puc elaborar en raó del temps, s'obliga o obliga a les famílies, tot sovint, a fer aportacions per canals que no són estrictament els canals habituals, efectivament es tradueix en què les famílies que decideixen optar per les xarxes concertades han de fer front a un sobrepreu. En aquest context no podem parlar, per tant, d'una gratuïtat efectiva. I nosaltres creiem que en aquests 1.500 milions d'euros que suggerim d'afegir, hi ha l'oportunitat per fer-la efectiva. En tercer lloc, he parlat de dues qüestions fins ara que estan directament relacionades amb l'equitat.
Nosaltres pensem que és també una oportunitat magnífica per millorar la qualitat. I això té molt a veure amb polítiques que ja s'estan seguint, per exemple, en millora del que serien els mecanismes de formació inicial del professorat i en tot allò que té a veure amb la millora de les competències professionals d'aquests professors. Però no hem d'oblidar que, per ben formats que estiguin, compta tant o més que això les condicions efectives del lloc de treball on estan. I des d'aquest punt de vista necessitem un sistema que afavoreixi, com es fa en els països que efectivament tenen èxit a escala internacional, que puguin afavorir processos d'ensenyament i aprenentatge que troben el moment per atendre els alumnes també a escala individualitzada. Això significa flexibilitat organitzativa, un ajut de recursos que ara com ara només pocs centres tenen. I nosaltres creiem, novament, que aquesta seria una magnífica línia d'inversió, singularment en l'ensenyament obligatori. És a dir, fer factible, efectivament, un ensenyament que admetés una més gran personalització. Creiem que els beneficis immediats es traduirien, per exemple, en una reducció dràstica del que seria no només el fracàs escolar, sinó en el mig termini també l'abandonament. Quart element, i en una línia semblant a aquesta, les polítiques que s'han seguit en els últims anys, fins i tot durant el període de la crisi, de suport als centres d'alta complexitat, tal i com mostrem a l'anuari 2016, s'estan revelant efectivament, diguem-ne, eficaces. Nosaltres necessitem continuar invertint i millorant la qualitat dels recursos que posem al servei d'aquests centres d'alta complexitat. Sovint s'ha dit que quan un vol millorar la mitjana de funcionament d'un sistema escolar, el que ha de fer és prestar sobretot atenció als que estan a la cua d'aquest sistema. I per bé o per mal, nosaltres els tenim ubicats en el que anomenem els centres d'alta complexitat. Necessitem, efectivament, reforçar aquestes polítiques que s'estan mostrant tan eficaces i continuar donant suport amb alternatives, amb mesures que nosaltres ja suggerim a l'anuari, com per exemple l'establiment d'incentius més grans per a aquests centres, que permetin efectivament que els ajudem a refer-se, per dir-ho així, de la situació de desavantatge de la qual parteixen. I finalment, la cinquena prioritat que nosaltres esbossem a l'anuari té a veure no tant amb el període d'escolaritat obligatòria, sinó més aviat amb un problema endèmic del nostre sistema, per bé que una mica amagat en el context de la crisi, que és la qüestió de la compleció dels ensenyaments secundaris postobligatoris. Nosaltres, per desgràcia, tenim unes taxes d'abandonament prematur en aquest nivell que són pràcticament el doble dels de la mitjana europea. I necessitem, si volem fer realitat el principi de l'educació al llarg de la vida i, per tant, una societat que és, on els seus ciutadans i ciutadanes tenen l'oportunitat d'educar-se permanentment i donar pas a una societat més equitativa i al mateix temps amb més oportunitats de desenvolupament econòmic, necessitem promocionar, efectivament, que tots els nostres joves assoleixin qualificacions al nivell de l'educació secundària postobligatòria. No pot ser el parent pobre de l'educació. És veritat que tenim una agenda molt important en el nivell d'educació infantil i en l'escola obligatòria, però no podem oblidar aquesta, perquè aquesta justament és el que fa, el que dona el to d'un sistema perquè es pugui dir d'ell que és efectivament homologable a escala europea i internacional. En definitiva, els convido a que fullegin l'anuari, on hi trobaran molts més detalls i, a més, que participin tant com sigui possible en els debats que seguiran.